No he cantat mai una coral, és la primera vegada. Em fa por no arribar a les notes agudes o algunes coses de l'òpera, perquè com que mai he fet cant professional ni res, doncs és complicat. Em defenso i tal, però tampoc gran cosa. Jo no sé cantar. Preparats? El Monstre del Laberint és una òpera que parla de la col·laboració entre la gent, de l'empatia. És a dir, a partir del mite de Teseu, assistim a una història mítica en la qual un grup de joves han de col·laborar per tal de lluitar contra un monstre i vèncer junts aquest monstre. Per tant, parla de reptes comuns i parla de la necessitat de treballar en equip. El fet que hi hagi aquests tres cors encarnen tres col·lectius molt importants dintre de l'òpera. Per un cantó, les víctimes, diguem-ne, són els joves, que en aquest cas ho realitzaran els nens de tercer i quart d'ESO, són portats amb una barca a l'illa de Creta per ficar-se dintre d'un laberint i morir. Per un altre cantó, hi ha els adults que es lamenten perquè veuen que els seus fills més grans els hi ha tocat això a causa de la mala gestió que ells han fet de tot plegat, i per l'altre cantó, els pobres germanets petits, primer i segon d'ESO, que es queden sense els seus germans grans, sense el seu referent, sense el seu suport de sempre. Molt bé, em falta gent aquí davant, sisplau. Hem començat el segon acte, que aquí fèieu de tanencs, dels que rebíeu aquest barco terrible que porta tot aquest jovent. I després estareu una estona desapareguts, val? Perquè serà un moment molt important dels joves i Teseu. Teseu és una mica l'heroi, no?, que ens ha de portar una solució dins aquest caos. És com el que... com el més o menys millor, i pues ajuda els altres a combatir contra el Minotaure. Jo ho veig també com els immigrants que arriben i... el Minotaure és l'estat que no els deixa entrar. Són uns joves que s'han d'arriscar la seva vida en allà per ser menjats, però Teseu ens salvarà i ens ajudarà. Ah, he fet un spoiler, no? Text. En Teseu és destre. Una de les coses que es queixa la gent quan va veure l'òpera, diu, és que no entenc el text, no sé què canten els cantants i com que m'avorreixo, doncs no hi vaig més. Hi ha molta gent que dius que no sé què canten, però hem de fer que cada vegada sembli la primera vegada que ho diem i realment preocupar-nos que des de l'última fila ens puguin entendre cada T, cada paraula, cada és. En Teseu és destre. Tot. En Teseu és destre. Tot superdit. Està costant una mica la coordinació entre els companys. Que em pugui equivocar alguna cosa i un del meu grup em pugui dir una cosa i ja hem destrossat quasi tot. I és un caos, però no passa res. Sortir a cantar en públic perquè no és una cosa que faci gaire sovint. Que me caiga en l'escenari. Com som molta gent a l'escenari, doncs potser equivocar-me en alguna nota. A mi el que em fa més respecte és el fet de cantar i ballar a la vegada, perquè el tema de les respiracions i els tempos ja és complicat, si li afegeixes que té moviment, ho és encara més. En els primers assajos i tal, surto encara una mica caòtic algunes coses. El nostre
trepitjar-vos. Pastorets! Vol acorralar-vos. El cos! Vol trepitjar-vos. El nostre vol casar-vos, que vol acorralar-vos. Vol trepitjar-vos. Si algú té por de no fer-ho bé, de no arribar, de no estar a l'alçada, penseu que els projectes més importants de la nostra vida els fem a fora de l'espai de confort. Molt bé, bravo, bravo, molt bé. A veure, una cosa, està superbé, o sigui, els ritmes i el text hi són. O sigui, es comença a veure el que serà, i serà molt guai.